Us donem la benvinguda a Germans Trias. Parlem d'hospitalització a domicili quan un pacient és atès per professionals de l'hospital a casa seva durant un cert període de temps, ja que necessita d'aquesta assistència especialitzada, però en canvi no cal que estigui ingressat. És el cas de pacients que fa un temps que estan ingressats i que poden acabar de ser atesos a casa. De pacients que arriben a urgències i que després de ser atesos necessiten un tipus d'assistència que es pot fer al seu domicili. És el cas també de pacients dels hospitals de dia i de pacients per a qui el seu metge de capçalera ha demanat aquesta atenció. Quan us proposem l'hospitalització a domicili, si hi esteu d'acord, haureu de signar un consentiment. També és imprescindible que tingueu a prop una persona que pugui ajudar-vos en les tasques del dia a dia, malgrat que no és necessària la seva presència les 24 hores. Quan hagueu arribat a casa, rebreu una trucada de l'hospital per saber com us trobeu. L'equip d'hospitalització a domicili està format per professionals mèdics i d'infermeria. En la primera visita, el professional o professionals que us atenguin valoraran el vostre cas i faran una previsió sobre la durada de l'atenció a domicili, la freqüència de les visites i els membres de l'equip que es desplaçaran a casa vostra. També us facilitaran uns números de telèfon per comunicar-vos amb els professionals de l'hospital a qualsevol hora del dia. A més del control a casa, depenent del cas, l'hospitalització a domicili també pot incloure un seguiment telefònic quan no sigui necessària la visita dels professionals, o bé un seguiment a la unitat d'hospitalització a domicili coincidint amb visites que el pacient tingui programades. Quan l'hospitalització a domicili ja no sigui necessària, rebreu l'alta i sereu derivats al vostre metge especialista, o si s'escau, a l'atenció primària per rebre les cures necessàries.